Atracar Vídeo és el pernil de bellota de les productores de televisió. Feina ben pensada, ben organitzada, ben executada i ben acabada. Rapidesa, qualitat i bon preu. Què més voleu? Hem tornat a repetir una feina amb ells perquè estàvem molt, molt satisfets del primer treball i a la que ha sorgit l'oportunitat doncs, hi hem tornat a contactar perquè ens tornessin a produir els vídeos que necessitàvem.